L'halterofília és un dels esports més antics que es practiquen actualment. Els seus orígens són a Xina al 3600 abans de Crist. A Grècia se li va donar molta importància durant l'època de la força. Actualment es va introduir l'halterofília dins dels Jocs Olímpics i se'n coneixen dues modalitats competitives, l'snatch i el clean and jerk. Quan ens posem a descriure l'esport, podem veure que la seva capacitat física principal és la força explosiva, sense deixar de banda flexibilitat, coordinació, agilitat, entre d'altres. La via energètica principal és l'anaeròbica làctic, amb consum d'ATP i fosfocreatina. La tècnica requereix molta precisió, degut a que els moviments són molt difícils. La intensitat en competició és màxima, per sobre del 100% del personal best. En els aixecaments podem veure com s'imprimeix força sobre el terra per a l'ascens vertical de la barra amb màxima proximitat al cos, amb salt vertical, projecció final de la barra sobre el cap i recepció amb els braços en extensió. Els moviments olímpics són l'snatch, el clean and jerk. Les consideracions específiques d'aquest esport són grans acceleracions i desacceleracions, treball en angulacions molt variades, alts nivells de potència, manifestació de tots els tipus de contracció. A continuació podem veure els diferents ítems que hem utilitzat per analitzar els moviments. La nostra proposta de la metodologia d'aprenentatge tècnic es basa en què és més efectiu ensenyar les diferents fases en ordre invers. Així ens permet enllaçar cada fase amb la següent, que ja ha estat mecanitzada prèviament. Això facilita la continuïtat del moviment, evita l'aïllament de les fases i l'estancament de l'aprenentatge. Per això seguirem l'ordre del jerk, el clean i l'snatch. Aquí iniciem la nostra progressió del jerk, amb els següents exercicis. D'acord, començarem amb el sol del pres. De lo que se tracta el sol del pres és de propulsar la barra verticalment sobre el cap, d'acord? Amb les colzes en extensió. El més important és la presa, començarem amb la presa, el dit polze va a l'inici de la part de rastre, llavors l'agafes, te col·loques davall de la barra, sobre la clavícula i la treus. Amb el sol del pres és estricte, per tant no ajudem amb les cames. La projecció vertical és des d'aquí, amb els colzes davall de la barra en línia, i començarem la fase concèntrica, apartant el cap, un cop la barra passi de la front, farem l'extensió de colzes i repetirem el procés a la inversa. Vamos. Colzes davall de la barra. Recorda que és estricte i que no podem ajudar amb les cames. Vamos. Molt bé, mirada de frente, mà al terra. La següent variant és push press, d'acord? La diferència, push significa empènyer, per tant ens ajudarem amb les cames, fent una petita impulsió per a projectar la barra sobre el cap. La diferència de l'estricte amb ajuda de cames. Ara és important, per a transferir la força de forma vertical, que la barra no estigui allunyada del cos, lliure, sinó que estigui sobre la clavícula per a que la transmissió de forces des de baix fins a dalt, l'extensió del cos, projecti la barra. D'aquesta manera no es perd la força. Si tenim la barra desplegada del cos, sí que es perd la força, d'acord? Per això ficarem les coses més endavant, la barra sobre la clavícula. Vamos. Anem de la flexo-extensió de genolls i cadera i de turmeix, contra una extensió rígida. Vamos. Baixem, amortiguem l'excepció. Recorda que per amortiguar no hem de ficar la cadera els malucs endavant, sinó al darrere. Vamos. Otra vez, les cames passen d'estar flexionades a l'extensió. Extensió, vamos. Atent, d'aquí a aquí. Vamos. Ahí, millor. D'acord, ara farem
és la variant següent amb aquests dos que hem fet. El push-up tracta d'impulsar amb les cames, portar la barra per damunt del cap, però està pensat per a poder moure més quilos i per tant, com que a més quilos ens costarà més pujar el pes sobre el cap, el que fem és baixar nosaltres el nostre centre de gravetat en la recepció, d'acord? Amb mitja sentadilla, malucs endarrere, no endavant, i d'aquí recuperem. És important tenir l'esquena recta, sobretot, en la recepció i la mirada del front. Molt bé, vamos. Recepcionem amortiguant. Recorda una mica més els peus. D'acord, més. Recorda que és fer un petit saltet, vale? Obrir i rebre, vamos, va. Vale. Otra. Tanquem peus. Molt bé. Vamos. Ok. Prova de fer una més, vale? Però en comptes de fer així i baixar, fer l'extensió i de mirar baixar, vale? Vamos. D'acord, ara la progressió canvia una mica, perquè ara estem fent les projeccions, les pressions verticals sobre el cap. Ara ens centrarem en el moviment de tisora, de l'split. Quan fem l'split jerk, que és el que volem aconseguir fer, la posició final és aquesta. Abans de fer la recuperació, la conclusió del moviment, la recepció de la barra, per tant, el que ens interessa és treballar aquesta postura i familiaritzar-nos amb els àngles de moviment. D'acord? El cierre? Has de tenir en compte... Farem, agafem la barra, d'acord? Igual, la clavícula, puges colzes. D'acord, ara el que faràs serà una tisora, isomètrica, un moment, i el que farem serà baixar una mica el centre de gravetat i d'aquí farem una pressió d'espatlles, farem un shoulder press estricte i baixarem, mantenint la posició per a treballar a nivell d'equilibri, de propiocepció. D'acord, intenta així molt bé. El genoll, la tíbia ha d'estar vertical, perpendicular a la terra, molt bé. Colzes a dalt, vamos. Extensió, baixa. Una altra. És important que el genoll estigui ben recte, que hi hagi algo, vamos. Aguanta aquí una mica. D'acord, això és important que mantinguis l'estaticisme, si no te falli una mica d'equilibris ara, que siguis capaç d'aguantar. D'acord? Vamos, va. Del que es tracta és... Podem fer-ho amb el cierre, d'acord? També ho podríem fer amb alguna espècie de pilota. Aquest exercici tracta és la progressió de l'anterior, l'split amb shoulder press, però ara és més dinàmic. Anem a buscar l'acció de cames de tisora explosiva. Llavors, haurem de fer un moviment a una certa distància pròxima al cierre, al cierre aquest. Llavors, el que farem serà la impulsió o no i intentarem xutar. Per què? Si el xafem per damunt, ens indica que estem saltant massa vertical i això suposarà que ens esfondrarem amb el pes. Si jo, en canvi, faig un desplaçament similar a l'aquaplaning, d'acord, que vaig lliscant sobre el terra sense tocar, xutarem el cierre, llavors farem així. Ok? El que hem d'intentar és que siguis capaç de xutar-lo. No xafant-lo. Fiques a certa distància. Fica la cama, l'esquerra, que és la que va endavant.
sense saltar molt. O sigui, així no, i així sí. D'acord? Vamos, va. Ok, ara hem trobat que no estàs familiaritzat encara, has d'intentar buscar més separació. D'acord? Més o menys bé, més explosivitat, vamos. Concentra't, mira on està, vale? I fort, vamos. Vale, farem una altra. Ara el que has d'intentar és més separació de cames, d'acord? La darrere i aquesta més endavant. Vamos. Vale, molt bé, Vito. Fem una altra. Important, l'amplitud anteroposterior, l'amplitud lateral, la tíbia vertical sobre el taló, perpendicular a terra, la mirada al frente, d'acord? Impulsió, transferència de forces, ¿vale? Vamos. Concentres, barra sobre la clavícula, colze al davant. Vamos, recupero. D'acord, ara el que hem de fer és recuperar. Primer amb el davant i després amb el darrere. I intenta no saltar tan a dalt. Recorda que hem de lliscar, ¿vale? Pues damunt, vamos. ¿Vale? Recupero primer amb el davant. Vamos. Pues damunt. Vinga. Recupero davant. I després amb la darrere. Vamos, va. Vale, primer davant, al mig, i ara al darrere. A continuació, anem a veure la realització de la progressió d'exercicis del clean. El primer exercici de progressió per a realitzar el clean és el pes mort. Del que tracta és pujar la barra des del terra fins a la posició dels peus de la forma més vertical possible. Per això hem d'evitar oscil·lacions de la barra respecte al cos. D'acord? El punt més important és quan la barra passa per els genolls han d'estar perpendiculars al terra. No inclinat endavant, perquè si no la barra oscil·larà, d'acord? Oscil·larà per davant i si oscil·la cap endavant, nosaltres també ens n'anem cap endavant amb el pes i el moviment es realitza malament. Llavors, per això dividirem el moviment en fases. D'acord? La fase número 1 serà el terra. ¿Vale? La fase número 2, la 1 és aquesta, la 2 és aquesta, els genolls sobre els talons, d'acord? Perpendicular a la cama, ¿vale? I d'aquí realitzarem l'entrada i ens col·locarem en peus. I aquesta serà la 3. ¿Vale? Llavors, la posició del cos respecte a la barra és els peus per dintre de la zona rugosa, molt bé. Ok? Els genolls hauran d'anar en línia amb els peus en tot moment, no s'ha de produir un valor. Llavors, la presa és el dit polze va col·locat a l'inici de la zona rugosa i la mà col·locada a la part on pertoca. Així. Estiro el dit i agafo. Ara és important repartir el pes sobre tota la base del peu, d'acord? I iniciar el moviment farem 1, 2, 3. ¿Vale? L'esquena està completament recta. Fica't de costat a la cama, sisplau. ¿Vale? Baixa l'alçada de la barra, més o menys. Ok? Aquí veiem com l'esquena està bastant recta. ¿Vale? Molt bé.
Vale? Anirem a buscar la posició 2. D'acord? Vamos. Més enrere els genolls. Molt bé. 3. Baixa 2. Notes tensió als isquiosurals. Vinga, a 1. Vale. Per baixar a 1 no la deixem així, sinó que baixem també el centre de gravetat. Ara afegirem una altra fase. Aquesta serà la 1, la 2, la 3 serà a la meitat del quàdriceps i la 4 serà vertical. Vale? I jugarem una mica amb les posicions. Vamos. Fiques amunt, esquena recta, cap a fora. Vamos. 2, genolls més endarrere. Vale, 3, 2, 3, 4. Molt bé, baixem a baix. A continuació, realitzarem la sentadilla frontal o front squat. D'acord? És la sentadilla típica de la bíceps lliure, però recolzada sobre la clavícula, com el push press i el push leg. D'acord? Per tant, hem de tenir en compte que els colzes també van elevats i la barra descansa sobre la clavícula. És molt important que l'amplada dels peus estigui més o menys a la de les espatlles, però un pèl més. I també és molt important que les puntes dels peus estiguin rectes, mirant endavant, però un pèl obertes, d'acord? Mirant en diagonal. I quan farem la fase excèntrica, de baixada, els genolls han d'anar mirant tot el rato amb la mateixa línia que les puntes dels peus. D'acord? Importantíssim. També és molt important que els genolls no se'n vagin cap a dintre. Incrementa el risc de lesió, ¿vale? Llavors, hem d'intentar activar els abductors i que les cames es mantinguin alineades amb els peus tota la repetició. ¿Vale? Important tenir l'esquena recta també i depenent de la mobilitat de cadascú, si arriba un punt que arriba molt a baix, perdre l'esquena recta. Llavors hem de regular fins on ens permet la nostra mobilitat articular, que en el meu cas seria aquest ara mateix, sense les sabatilles d'halterofilia, i pujar. Vamos. Recolza la mano sobre les espatlles, els dits pots soltar-los una mica perquè anem particitant, pugem els colzes. Realitzarem la sentadilla. Molt bé, endavant. Els colzes s'han de mantenir sobretot durant tot l'exercici elevats. Molt bé. Ara passarem a realitzar el high clean pull. El high clean pull és el tirón del clean, que s'inicia des del despegue, quan la barra es despega del terra, inicia la fase del primer tirón, que és fins als genolls, i aquí hi ha la segona fase del tirón. El que nosaltres farem serà el tirón sencer, fins aquí, d'acord? Fins a dalt. És important que els colzes no sobrepassin molt l'alçada de les espatlles, d'acord? Per a que ho puguis observar millor. És com un pes mort, com un deadlift, d'acord? La presa és igual, tot és igual, però pujarem d'aquí al 3 d'abans, el número 3 que hem fet. 1, 2, 3 i 4. Al 3 realitzarem una petita impulsió de cames sense despegar els peus del terra, o sigui, ens ficarem de puntetes, i farem triple extensió de turmells, genolls i cadera, i en aquest moment la barra començarà a pujar, farem elevació d'espatlles i flexió de colzes. A 3, ara aquí farem ens ficarem de puntetes i molt bé. Ok, baixem. Ho has quedat molt ràpid. Més a baix, posat de la tibia. A l'escola una mica més per endavant. Molt bé. Hem de tenir que repartir per davant de la barra i per darrere, de forma equitativa. Pujo. Vale. Ara vull que intentis fer la coordinació dels impulsos, des de baix fins a dalt, millor. D'acord? Serà un moviment més fluid. I quan arribis a dalt, que te quedis aquí, de puntetes, i així, estàtic, per a que vegeu el resultat. Vamos. El hand knee, el hand clean, però davall dels genolls.
Agafaràs la barra, amplitud igual, molt bé. Ara ja seria interessant que la presa comencessi a ser el hook grip, significa que el dit índex apreta el dit polze per damunt, vale? Tens? Sí. Anem a buscar una mica de recordatori, pujar la barra, vale? Polzes, fem una sentadilla frontal, una mica els peus, vale? Colze amunt, vale? Una altra, vale? Així serà la recepció, vamos, baixes, anem a la barra, els peus tancats, ara estàs amb els peus a la posició final, aquesta és la posició inicial, vale? Bascula una mica més, recorda, ahí, vale, baixa una mica més, ara el que es tracta és passar per dos als genolls verticals, que la barra entri, aquí farem un petit salt, vale? Vertical, i ràpid la barra, pujant a prop, pujant colzes, espatlles, seguint el patró del pull, del high pull, i quan estiguem a dalt, ficarem els colzes a dintre, ràpid, molt ràpid, i rebrem amb sentadilla, frontal. La primera no la farem mitja sentadilla, la primera, per a practicar. Després farem una completa. Vamos, va. Posició inicial de peus. Posició final és així, Vamos, va. Esquena recta, bascula el pren endavant, molt bé. Genolls al darrere, molt bé, pujo. Vale, quieto. No has de pujar, vale. La barra descansa. Vale. Otra. Vale. Ara farem el power clean i la sentadilla frontal. Vale? Ara ja hem vist que ets capaç de fer l'underknee hand clean, vale? Aquest. Ara farem un exercici compost. S'unifica el power clean, vale? Que és un exercici de molta potència. És com el clean, però has d'exercir molta més potència perquè la barra la rebem aquí. Vale? I un cop rebem aquí, fem la sentadilla. Vale? Doncs, que fa el power clean, i d'aquí baixo la sentadilla. Vale? No és caure directament a baix, sinó que és parar, contracció isomètrica, i aquí realitzem l'excèntrica. Vamos, fuerte. Vamos, va. Recorda que no has de pujar, t'has de quedar on estàs. Contracció isomètrica aquí, i llavors aquí farem la sentadilla. Recorda, has de picar fort contra el terra, ¿vale? Quan fas el salt, te quedes, baixes i puges. Vamos. Esquena recta, molt bé. Vamos. Baixes i puges. Bam-bam, she really gets me high. Bam-bam, you know that's no lie. Bam-bam, she's so rock steady. Bam-bam, man, she's so always ready. Bam-bam, oh, like Betty. Bam-bam, oh, like Betty. Bam-bam. I finalment anem amb l'snatch. Oh, like Betty. Bam-bam, oh, like Betty. Bam-bam, she's from Birmingham. Bam-bam, way down in Alabama. Bam-bam, when she shake that thing. Bam-bam, boy, she makes me sing. La progressió per a realitzar un snatch. Segons les escoles d'halterofília dels inicis dels temps, l'important és començar a prendre el moviment des de dalt. Sobretot a Rússia tenen la mitologia aquesta, que apliquen una mitologia que es comença el moviment a entrenar des de dalt, l'aprenentatge es comença des de dalt. Perquè la seva teoria és que si comences a ensenyar el moviment des de baix,
i saps molt de baix, però de dalt no saps. I l'important realment és a dalt. D'acord? L'important per l'overhead squat, a la baixa, cuidado. L'important per l'overhead squat és un cop tinc la barra dalt, abans de pujar-la ja he de tenir els peus en la posició, que en aquest cas ja està bé, una mica més que les espatlles, com a la sentadilla. Mantindrem aquesta posició durant tot el moviment. Pujarem la barra, ok? El cap una mica davant, vale? Per què? Perquè a mesura que ens anem inclinant, el cap ha de quedar davant. No pot estar darrere perquè si no és antinatural i el cap ens ajuda a equilibrar pes. Llavors, el cap endavant i la barra hem de tenir la sensació de que està per damunt dels talons. Llavors, un dels problemes que hem estat veient normalment és que quan es fa la sentadilla, si la flexió s'inicia amb els genolls, porta a un tope que no es pot superar. Llavors, tu faries això. I aquí li diries, ostres, doncs ara tinc que modificar el maluc. Nosaltres el que farem serà desbloquejar l'articulació del maluc, deixar una mica de flexió, i aquí ja farem la sentadilla. D'acord? Fins on puguis, vamos. Primer fem el push-press posterior, vamos. Quan estiguis equilibrat, recorda, l'esquena està recta i anar baixant poc a poc, sense pressa. El noto estable, vale? Vamos, començo a baixar per enrere, vale? Pujo. Vale. Un altre, sobretot, flexió de cadera prèvia al moviment. Prèvia, flexió de cadera i dos, baixo, vamos. Molt bé. Vamos arriba. Vale, descansa la barra. Gira. Se vegi la càmera. D'acord. Fem el push-press posterior. Vale. Faràs el que te digui. Prèvia flexió de cadera una mica. No, a la inversió pèlvica no. Vale? Sinó una mica de desbloqueig. Vale. Ara començarem a baixar la sentadilla, a poc a poc, vale? I pujarem. Vamos. Una altra. No baixis molt. Aquí. Vale, arriba. Ara anirem a per les snatch balance, d'acord? Serà el mateix, d'acord? Agafa la barra. Ok. Bueno, repetim procediment de l'overhead squat. Vale, la presa una mica més oberta que la línia. Veus? Si tens el dit aquí al final de la zona bulbosa, perfecte. Es part una mica de l'esforç per seguretat. Vale. Ara és el mateix, però primer pugem la barra. Per fer l'overhead squat hem pujat la barra i hem fet la sentadilla, i amb aquest el que farem serà, a la vegada que puja la barra, amb la impulsió de cames, ja començarem a baixar per arrere, ¿vale? Per a que entenguis una mica el moviment. La diferència era overhead squat, sentadilla. Aquest és la impulso i quan es pega el meu cos, jo ja baixo, ¿vale? Llavors, era així, després podem fer-lo amb salt. Vamos. Vamos, molt bé. Ok. Molt bé. Perfecte. Ara farem el high snatch pull. El high snatch pull. Ja comencem a treballar una mica el moviment des de baix. Ara que veiem que domines a nivell d'estabilitat i tal el moviment, farem el high snatch pull. El high snatch pull consisteix amb la barra des del terra, amb l'entrada de les mans de snatch, d'acord? Pujar la barra fins quasi a l'alçada de les espatlles. És per a treballar el tirón, la fase del primer i del segon tirón fins a dalt, d'acord? Llavors el que farem serà amb 4 fases, dividirem el moviment. 1 serà a la tíbia, a la meitat, 2 als genolls, que hauran d'estar verticals sobre els talons,
3 sobre el cuádriceps a la mitad y el 4 será ya el inicio del tirón, ¿vale? Vamos. Vamos a la barra, la amplitud, ahí, a ver, portem la barra a la mitja de tibia, bascula una mica el pes, baixa una mica més, vale, aquest és un, vale? Anem al 2, als genolls, molt bé, anem al 3, meitat de quadríceps, vale, i d'aquí farem una extensió de turmell, genolls i maluc i pujarem les colzes, ahí, vale. Recorda, si nosaltres fem el tirón amb els colzes al darrere, la barra farà el mateix que els colzes, vale? Anant darrere i a l'hora de rebre el snatch ens n'anem darrere. És important que els colzes pugin el més rectes possible, vale? Vamos. Bascula el pes, molt important. Repartir el pes, venga, vamos. Bandido. Es snatch, no es clean. Vamos. Vale. A continuació farem el muscle snatch. Ara que ja tenim dominada la part superior i el tirón ben a prop del cos, ara ve la fase de treballar la transició del high pull, d'acord? Treballa aquella transició, però amb entrada. L'entrada, però en aquest cas, nosaltres la realitzarem sense flexió de genolls. Podem fer l'entrada així, que seria de power snatch, o la podem fer així, que seria una mica de flexió. D'acord? Seria un power snatch amb una mica de flexió a dalt. Però nosaltres el que volem fer és un snatch, però intentant de la forma més explosiva pujar la barra el més vertical possible, amb molta força d'impulsió de cames, amb l'extensió de turmell, genoll i cadera superforta, ¿vale? Explosiva. Pum! I d'aquí a dalt. Arribarà un punt en què jo me quedaré puntetes i d'aquí a dalt. Si t'has fixat, no faig flexió. Si vols fer una demostració, oblideu-se. Per que puguis observar. Lo normal seria fer així. Vale? Lo veré aquí. Però el que farem serà rebre completament amb l'extensió de cames. Posarem. La barra a prop del cos. És important que entenguis la idea de que un cop fas el tirón, les cames se queden com estan. Vamos. Costa molt de brillar, però és una part de la projecció molt important, ja que ens ajuda a ser eficients amb la projecció vertical de la barra. Una mica més tancats, basculo, obre més la presa, porfa. Vale. Vamos fuerte. La següent part de la projecció serà el snatch, però farem el snatch des de davall dels genolls. D'acord? En cas que tinguéssim discos de pes de 2,5, podríem practicar la tècnica o discos de fusta, però treballarem amb la posició de hang, que és la tancada colgante, per davall dels genolls. Llavors, primer la farem de força, que significa que d'aquí passarem aquí, amb el petit salt, i quan hagis pillat això, farem el hang snatch des de davall dels genolls. Vamos. Molt bé. Fica't lateral a la càmera, sisplau. Bé. Sobretot, la barra, colzes rectes, cap a dalt, no endarrere. Bascula una mica el pes. Molt bé. Barra a prop del cos. Vamos, més a prop la barra del cos. I salta, sense por. Vamos. Vale. Otra. Mirant a la càmera. Sobretot molt important que la barra vagi a prop. Per això les mans guien.
y la rotación externa, muy explosiva. Y la entrada de vamos. Vamos, descansa. Vale, ara farem, ara que ho has pillat bastant bé, ho farem però amb la sentadilla completa. Per tant, farem el tirón, high pull, vale? D'aquí, i farem l'entrada ràpida. Vale? Significa que hem de ficar-nos davall de la bata. Una manera de guanyar velocitat en el descens és obrir més els peus. Si jo baixo aquí, la mobilitat no me permet baixar més. Si jo puc baixar més, d'acord? Per tant, important, fem high pull, un cop aquí, rebel. D'acord? Molt bé. Baixa la barra, l'amplitud necessària de la presa, bascula una mica. Fuerte, vamos, todo. Muy bien, tío. ¡Qué puta bestia, tío! Bambolim, oh, like Betty, Bambolim, back from Birmingham, Bambolim, way down in Alabama, Bambolim, when she shake that thing, Bambolim, boy, she makes me sing, Bambolim, oh, like Betty, Bambolim, oh, like Betty, Bambolim.